Seguim al magazín de Ràdio Sant Feliu. Si us acabeu d'incorporar, benvinguts, benvingudes al 105.3 de la FM i a radiosantfeliu.cat. S'acosta la revetlla de Sant Joan. De fet, ja comencen a sentir-se petards per la nostra ciutat. I avui volem parlar d'aquestes mesures de precaució que heu de tenir durant la revetlla i els dies previs i posteriors, perquè no sé què en pensarà l'Oriol Montero, cap del Parc de Bombers de Sant Feliu de Llobregat, que avui ens acompanya. Oriol, molt bon dia. Hola, bon dia. Que cada vegada s'allarga més això de Sant Joan, eh? Ja no és la revetlla la nit d'abans, sinó que setmanes abans ja es comencen a sentir petards i després també encara se senten. Sí, sí, és ben cert. A partir de que comencen a posar aquestes casetes amb els petards, ja comencen a veure, ja comencen aquests petards que comentaves que van sonant i s'allarguen ben bé fins passat Sant Pere. Uh-huh. Doncs ara mateix el més imminent és la revetlla de Sant Joan. I des dels bombers, com des d'altres cossos, no?, que vetllen per la nostra seguretat, com Protecció Civil, ens donen uns quants consells, no?, per intentar evitar el perill que comporten els petards. D'entrada, explicar que existeix algun tipus de normativa, no?, que entenc que fa que tot allò que es ven amb una sèrie de d'indicacions, no?, i de consells, doncs es pot petar de forma segura. Sí, bé, el tema dels petards, els companys de Protecció Civil ja tenen bastanta informació i ens en passen sovint, ens comenten seguir les normes, al final és sentit comú, comprar els petards sempre en establiments homologats per temes de que explotin correctament, comprar els petards de la categoria adaptada a l'edat, perquè moltes vegades sí que hi ha els infants que tiren petards, han d'estar sempre acompanyats per un adult, no? Tirar els petards, no tirar-los amb la mà, amb una metxa per encendre'ls, són els típics consells que ens van donant i sempre adaptats a la realitat de l'infant. Oriol, per exemple, jo conec gent que arriba a Sant Joan i diu: ostres, de l'any passat encara em quedaven petards, vaig a petar-los aquest any. No sé si això és convenient. Bé, el que recomanen els experts és que no. Depèn sempre si els has tingut ben guardats, en un lloc sense humitat. Sobretot el més important és que si tires un petard i aquest no explota, no anar-lo a buscar i deixar-lo com a no hàbil. Uh-huh. Moltes vegades acaben explotant més tard per aquests temes de que fa un any. Però fins i tot un petard nou, si fa llufa, que diem, deixem-lo i no l'anem a buscar. Això és important, perquè moltes vegades ho veus, que hi ha persones que estan llançant petards, que no peten i intenten, no?, que tornar-ho a encendre, a veure si a la segona o a la tercera ho aconsegueixen. I aquí és on hi ha el perill, no? Bueno, hi ha aquest punt de ràbia quan no explota un petard, no?, que tots volem que exploti, l'estem esperant aquell soroll final, i sí, és perillós. Al final, quan venen les escoles, al parc de bombers, moltes vegades pregunten si el foc fa por, coses així, i al final els diem sempre que el foc no és un joc. Qui juga amb foc, es pot cremar. Es pot cremar, exactament. Doncs aquest dia, la revetlla de Sant Joan, fem això, jugar amb foc. Aleshores, per tot això, hi ha aquesta sèrie de mesures de protecció, de prevenció, que val la pena seguir-les, no? Típiques d'allò, no tirar-se petards els uns als altres, el que comentava abans, no agafar els petards amb la mà. Ni portar-los a la butxaca, em sembla, no? Perquè hi ha molta gent que també els porta a la butxaca per fer-ho d'una forma allò més fàcil, no? Allò dels portes a la butxaca i vas llançant. No, sí. Això no és gaire aconsellat. A vegades sembla que tinguem pressa per tirar-los tots ben ràpid i sí, portar-los a la butxaca és una mala praxis que ens pot portar a greus problemes en cas d'ignició. On s'haurien de llançar els petards? Perquè aquesta és l'altra. De vegades ens trobem fins i tot vinculat amb actes de vandalisme, no? Gent que posa petards dins de bústies, gent que... Clar, tot això és més perillós encara. No sé si hi ha zones habilitades on s'haurien de tirar petards o si hem de fer-ho una mica amb una mica de cap, no? Bueno, el sentit comú, aquesta miqueta de cap, per descomptat. Sí que com a veïns i veïnes hem de tenir una mica de precaució aquest dia. Val la pena tancar finestres, no tenir roba estesa, els tendalls, tenir-los recollits, perquè inevitablement estem jugant amb foc. Quan juguem amb foc, com comentàvem abans, poden passar coses. Els petards, on s'haurien de tirar? S'haurien de tirar
bàsicament a l'aire lliure, allunyats uns 500 metres, sobretot si són coets, de la zona boscosa, i sempre intentant evitar doncs, que hi hagi arbrat, que hi hagi... no anar a fer mal, es tracta doncs, això, de fer soroll, passar-ho bé sense fer actes que no toquen. Aquí a l'Ajuntament, normalment a la plaça amb 8 de març és on hi ha la foguera. Abans sí que hi havia moltes fogueres arreu de tots els barris, sí. Això ara està molt més controlat. En cas que hi hagi una foguera, ha d'estar a 15 metres dels edificis, però cal autorització de l'Ajuntament. I si no tinc mal entès, normalment aquí a Sant Feliu és a la plaça 8 de març. I a la foguera es pot llançar de tot? Bueno, la foguera, sobretot el que no has de llançar són papers, coses que puguin volar, perquè és quan poden agafar, pot anar cap a una mica lluny, ens pot provocar aquests focs en els arbres. És a dir, bàsicament fusta, no? És el que s'hauria de cremar? Sí, o... sí, sí, la foguera fusta, sobretot no posar tampoc rodes ni coses que facin aquest fum encara més tòxic. Tots els fums ho són de tòxics, però si posem coses derivades dels hidrocarburs, doncs farà un fum negre, molt més tòxic, desagradable per tothom. Sí, sí. Molt bé. Quantes sortides pot arribar a fer el cos de bombers de Sant Feliu una nit de Sant Joan? Imagino que depèn de l'any, no? Però quantes pot arribar a fer? Sí, realment aquest any, per sort, hem tingut unes últimes regades que sempre ajuda. Sobretot, sí que tenim molta simultaneïtat de serveis, però són serveis menors. El que realment ens preocupa és tenir un foc de vivenda, tenir un foc del bosc, que realment doncs, requereix molts recursos. No ho sé, no et sabria dir, 40, 50, 60... Compteu que cobrim 11 municipis des de Sant Feliu. Si ens toca anar a Vallirana, Corbera, Torrelles, Molins de Rei, no són només Sant Feliu. I sí, la veritat és que no, és una nit que generalment no es para. I la major part d'aquestes sortides és perquè algun d'aquests coets o algun d'aquests petards ha anat a parar a zona boscosa o ha anat a parar a un habitatge? No, no, la majoria de serveis són serveis menors, són serveis de pagar una paperera, pagar un contenidor, aquestes malifetes que alguna vegada ens comentàvem abans, sí. Doncs generalment van per aquí. Estranyament passen coses d'aquestes, passa doncs, que si un agafa un tendall ens pot fer un foc de vivenda, aquí és on hem d'estar molt atents per prioritzar aquests serveis que sí que són importants. Una qüestió que no és menor, perquè moltes persones tenen mascota a casa, és el tema dels gossos, no? Que són hipersensibles a aquest tipus de soroll, igual que passa amb persones, amb algun tipus de discapacitat. Suposo que també hi ha algunes intervencions, no?, amb gossos que fugen d'aquest soroll, no?, que marxen, que abandonen casa seva. No sé si els bombers intervenen, perquè jo tinc la imatge del típic bomber que baixa el gat de l'arbre. Això encara passa? Sí, sí. El gos no s'enfila, però... El gos a l'arbre no s'enfila, sí que a vegades els hi marxen, realment és un problema. Coneixo molta gent amb gossos que al final han optat per marxar fora la nit de la revetlla perquè realment el gos ho passa molt malament. Però, bueno, arbres, gats als arbres anem més sovint del que sembla encara. Sí? Sí. Encara es fa això, eh? Sí, sí. I en el cas dels gossos, s'actua d'alguna manera? No, en general, si el gos ha marxat, doncs anar-lo a buscar. No entraria dins de les competències dels bombers. Home, si ha caigut en un pou, si s'ha quedat atrapat en algun lloc... Mira, recordo fa 2 anys a Vallirana, pobret, vam anar amb un gos que per culpa de la revetlla volia sortir de casa com fos, no hi havia els amos de la casa, i va quedar amb el cap atrapat en una brana. Caram. I per sort un veí ho va veure a l'endemà al matí. Ostres. Es va passar pràcticament tota la nit amb el cap atrapat allà dintre, estava deshidratat. Doncs, bueno, per sort vam poder-lo anar, el vam treure ràpidament... I res, a priori està bé. Molt bé. Doncs, Oriol, jo crec que més o menys hem donat totes les precaucions que s'haurien de tenir en aquesta nit de Sant Joan, que, com dèiem, cada vegada s'allarga més, ja sigui per darrere, per la cua o pel cap. Sempre hi ha més dies de petards i de fogueres, no tant. Fogueres sí que és més el dia, no? El dia de Sant Joan, la nit de Sant Joan, vaja. Altres revetlles ja, malauradament, o per sort, depèn dels veïns, amb qui parlis, s'han anat perdent, per tant, la de Sant Joan és la que encara es manté viva,
Mira, jugant amb foc, es manté viva la flama, eh? Sí, sí. De la foguera de Sant Joan, així que esperem que no hi hagi gaires problemes, que tothom la pugui viure de manera lúdica i que no hagueu de tenir gaires sortides, no?, per aquests motius. Ni papereres, ni bústies, ni molt menys habitatges o els nostres boscos. Sí, sens dubte. És una nit molt nostra, és una nit molt maca, que cal gaudir-la i passar-ho bé. La veritat és que nosaltres, quan fem aquests serveis menors, quasi que ens sentim una mica partíceps de la revetlla. També ens agrada. No feu malifetes, evidentment, però ens agrada poder compartir amb els veïns, som benvinguts. El que sí que hem d'intentar evitar, sobretot el que dèiem, aquests focs de vivenda, aquestes coses ja més complicades. Perquè, clar, ara estava pensant, quants formeu part d'aquest dispositiu durant la nit de Sant Joan? Hi ha molts... La nit de Sant Joan tenim un petit reforç. Normalment a Sant Feliu hi ha 6 bombers de guàrdia, doncs la nit de Sant Joan en som 9. I després tenim 3 ajudants forestals per serveis de tipologia més... Si haguéssim de tenir un foc al bosc, uns matolls que ens ajuden. Que us donen un cop de mà. I després hi ha altres col·lectius, sobretot en zones més de muntanya, doncs hi ha els ADFs, que també estan preparats per si hi ha un foc al bosc, doncs també estar actius i ajudar-nos, perquè si no, realment, si tenim una isòcrona per anar fins a Vallirana, a Corbera, doncs ja ens va bé que estiguin i comencin a fer l'actuació fins que arribem. Perfecte. Doncs Oriol Montero, cap del Parc de Bombers de Sant Feliu de Llobregat, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i haver-nos donat allò, les normes bàsiques a seguir amb els petards i amb les fogueres perquè no hi hagi ni tinguem cap disgust. Doncs moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i a disposar. Que vagi molt bé. Igualment, gràcies.